de la plaça. Bon dia, gent que està prenent l'aperitiu aprofitant aquest matí tan esplèndid. Bon dia a tothom. Avui, com cada dia, de 12 a 1 som aquí, el grup de la plaça, la gent de la plaça, demanant la llibertat dels presos polítics, el retorn dels exiliats, sí, tots plegats, i l'autodeterminació del nostre poble i més enllà la independència. Com cada divendres fem una mica de reflexió sobre temes que ens preocupen i avui doncs començarem parlant del president Lluís Companys, que el Paco ens farà una reflexió. Serà l'inici, Companys serà l'inici. Bon dia, companyes i companys de la plaça, presents i els que no poden ser-hi, com sempre, el nostre escalf per tots ells i elles i el nostre record en el cor i en el pensament. Bé, avui tenim un sol aquí que es patarra i bueno, pensaven que estava en la tardor. No sé com anirà el tema de les castanyes i espanelles aquest any. Aviam. Mireu, l'altre dia va fer 80 anys que va ser assassinat el president Lluís Companys. M'agradaria fer un relat incomplet d'algunes persones o grups de persones, començant per el nostre estimat president Lluís Companys. Lluís Companys, detingut, torturat i assassinat per la dictadura feixista de Francisco Franco. Julián Grimau, 1963, detingut, torturat i afusellat per la dictadura de Francisco Franco. Cipriano Martos, 1971, sindicalista, detingut, torturat i mort a causa de les tortures en una caserna de la Guàrdia Civil. En 1974, ETA mata el successor del Francisco Franco, Carrero Blanco. 1976, matança a Vitòria. 1977, matança a Atocha. 1900, dècada dels 80, socialistes en el poder, llei del senyor Corcuera, patada en la porta, Inchaurrondo, Lassa i Zabala, Guillem Agulló, dècada del 95, i estic dient que faig un relat molt breu i incomplet. Salvador Puig Antich, gràcies, detingut, torturat i assassinat per la dictadura. Tot és ETA, d'aquesta màxima que alguns jutges que semblaven de l'ala democràtica i progressista van voler imposar dins del discurs de l'Estat per poder seguir mantenint lleis antiterroristes de diferent nom, però sempre amb la mateixa pretensió. Tenir llibertat i màniga ampla per poder actuar amb tota la violència que ells consideraven que podien necessitar contra tot un col·lectiu de persones, col·lectius diversos de persones que no eren del seu agrat. Ara parlarem una miqueta d'això. I així arribem als nostres dies. Fixeu-vos que hem parlat dictadura, transició, democràcia. Hem recordat abans el Roger, el nostre company, que ara no hi és, parlant de violència justament de l'Estat, un dia d'una manera molt ben explicitada. El senyor Martín Villa, que segurament el reconeixereu pel nom i la foto, que ja va tenir a veure en 1976 con la matança a Vitòria i que ara la jutgessa argentina Servini l'encausarà per crims contra la humanitat,
és un personatge que encara campa per ahí, que està cobrant un bon sou d'algunes empreses. Però també el senyor Felipe González també està cobrant uns bons sous i a més es permet anar al Congrés del PSOE a fer veure que ell encara hi és allà, amb el senyor Alfonso Guerra al costat. Per tant, què ens hi trobem? Ens hi trobem 3 períodes històrics dins del segle XX i XXI a l'estat espanyol: dictadura del criminal Francisco Franco, transició immodèlica i molt deficitària, que el senyor Felipe González va tenir la barra d'anar a Argentina a explicar-los com s'havia de fer, per explicar-los lo bé que ho havien fet aquí, i tant que ho havien fet bé, i tant que ho havien fet bé. I democràcia, monarquia parlamentària, no oblidem que el senyor Juan Carlos de Borbón i Borbón, Juan Carlos I, rei d'Espanya, va ser nomenat successor de l'Estat l'any 1975 pel dictador i que va jurar les leyes fundamentales del moviment. Per tant, la cosa anava així. Però bé, diguem democràcia parlamentària, monarquia parlamentària. I quin és el denominador comú de tots aquests temps, d'aquests períodes històrics? La violència. La violència de l'Estat. Nosaltres aquí, aquests últims anys, l'estem patint, molta gent l'està patint i la segueix patint. Igual que al País Basc l'ha patit molta gent que nosaltres pensàvem o ens volien explicar des dels mitjans acòlits de l'Estat que eren cercles propers a ETA, si no eren terroristes directament. Totes aquestes coses em fan pensar que moltes d'aquelles històries que ens explicaven o que van explicar altres llocs de l'estat espanyol són fal·làcies i mentides. Perquè, en definitiva, del que estem parlant aquí és de la violència, de l'ús de la violència per part de l'Estat. Contra qui? Contra una sèrie de persones i col·lectius que estan atentant contra la democràcia? Estan atentant contra els drets? No. Estan qüestionant l'estat actual, estan qüestionant la violència de l'estat, estan qüestionant que l'estat pugui tenir el dret i exercir aquest dret d'usar la violència contra tots els dissidents. I per això l'Estat no ho pot tolerar i no ho vol tolerar. I això és el que no hem d'oblidar. Això és el que no hem d'oblidar, perquè és un relat sobre valors, com deia l'altre dia el Vicent Partal en la seva editorial. En definitiva, el que ens volen fer creure, i això l'altre dia quan hem llegit la carta, el comunicat, en què ETA, no ETA, les persones que demanaven perdó per tot el que havia pogut fer ETA, jo em pregunto, i ell es preguntava també, si també era per lo de Carrero Blanco, que era el successor del dictador i estaven en plena dictadura. En qualsevol cas, l'Estat no es sent interpel·lat mai a demanar perdó per això. Per això tapen l'esgal, per això van deixar sortir al carrer després de 4 mesos o 4 o 5 mesos els responsables directes, però no els indirectes que mai han passat comptes. Un dels indirectes, però que era segurament el Capitost, estava en el Congrés del PSOE l'altre dia. I aquesta gent mai ha pagat per el que ha fet. Ni el Martín Villa ha pagat, ni tants i tants criminals en nom de l'Estat han pagat. Igual que el senyor Aznar, que es va fotre en una guerra en la que han mort milers i milers i milers de persones innocents, i encara té la barra de dir, home, és que jo no sabia això de que no hi havia armes allà de destrucció massiva, si ho hagués sapigut. O sigui, a més de mentider, cínic i criminal. Per tant, jo només vull posar èmfasi en això. Nosaltres estem aquí per un motiu i no és perquè el que alguna gent vulgui dir o vulgui creure o es vulgui fer creure a la resta de l'estat espanyol o d'altres llocs que estem aquí perquè som violents, som terroristes o som el que som. No, estem aquí perquè estem defensant justament l'estat de dret. L'estat de dret i les llibertats democràtiques de la població. I per això estem aquí, per això hem estat i seguirem estant. Perquè defensem l'estat de dret, no el que fa l'Estat. L'Estat el que defensa és el seu estatus. L'Estat el que defensa és la integritat territorial que, segons els jutges del Suprem, està per sobre dels drets democràtics i dels drets fonamentals que, a més, va tenir la decència de dir-ho públicament el senyor Marchena. Per tant, estem aquí i seguirem estar per aquest motiu. No oblidem
companys, que tingueu bon cap de setmana. Aquests dies a Sabadell hi ha uns debats o unes reflexions republicanes i la Montserrat ens explicarà una mica més en detall. Bé, hola, bon dia a tothom. Masses detalls no, però volia explicar-vos que, bueno, això que dic, hi ha seminari aquí a Sabadell cada dijous a 6:15 de la tarda sobre republicanisme i procés constituent. Potser érem 2 o 3 d'aquí de la plaça que hi vam anar. Bàsicament puc explicar a mi que em van portar a anar-hi. Jo a vegades era reticent a anar a aquestes xerrades perquè defensen la república en general estatal i això, no parlen de república catalana i potser molts d'ells el tema independentista no el tenen tan clar, però per exemple, mirant el programa, tant el que hi havia ahir, que és el Joan Tafalla, és un historiador i va fer un anàlisi molt interessant de com estava la situació aquí a Catalunya, com havia progressat l'independentisme, que havíem sigut bastant abans del 2010, no arribàvem ni a res, 7 o 8 o un 10%, i ara superem el 52%. Vull dir que això era un procés que s'havia donat, que evidentment, això era una mica el seu anàlisi, però això és un anàlisi realíssim, no? Que el paper de l'alta burgesia catalana, l'alta, tampoc està realment per la independència, i la COE i tots aquests que porten el Sancis Lliure i tota aquesta gent tampoc, i que més aviat ara la reivindicació més independentista baixava més a classes populars i petita i mitjana burgesia. Això va estar molt bé perquè va fer un bon anàlisi, va parlar molt de Gramsci, que va ser que va fundar el Partit Comunista a Itàlia i que era un escriptor, un filòsof i que ell va partir molt de la creença d'aquest. També va parlar, a mi em va fer pensar que a vegades deia que la gent ens portem, o sigui, quan tot va molt bé, quan puja, perquè hem passat, l'independentisme ha fet dals i baixos, oi? Això ho sabem tothom i tal. Però que tampoc hem d'analitzar les coses, o sigui, que ens hem de distanciar més, no hem d'analitzar les coses com quan estan a dalt de tot va bé, i ens sembla que tenim a tocar la independència, però tampoc quan estan en hores baixes, que la gent té desànim i que no sé què, tampoc hem de pensar de dir no farem res, o sigui que tot, jo vaig entendre que ho havíem d'analitzar no tant des de quan passen les coses, ara tot va malament o ara tot va estupendo i demà la independència. Vull dir que a mi això em va ajudar a reflexionar una mica. A veure, tot el que va dir van ser reflexions, va parlar de lluites passives. Lluites passives són quan els de dalt decideixen coses o decideixen i els de baix no hi hem participat, no hi som, no? Venia a dir que els de baix tenim un paper motor. Bé, no em vull enrotllar més perquè això són coses que jo no em vaig apuntar però que vaig anar traient. Si algú més que era allà vol dir alguna cosa que ho digui. Però jo només veient la gent que vindran, que hi ha gent molt diversa, ve el David Fernández a parlar, això serà cada dijous, ve la Dolors Sabater, ve la Yolanda Fresnillo, que són gent molt interessant. La setmana següent hi haurà el Bel, ve una noia que no conec, però que el tema feminisme. Vull dir que si no podeu anar-hi, també es fa per online. Hi havia gent que va participar en aquesta xerrada ahir i podien preguntar coses i parlar des de casa. Vull dir que inclús la xerrada d'ahir la podeu recuperar perquè està posada. Està posada, on diu, buscant seminari, republicanisme i procés constituent, trobaríeu la xerrada d'ahir i tot l'altre, i si no hi voleu anar, ja dic, des de casa es pot participar. A mi em sembla interessant, més que no que si anem gent i podem dir coses, perquè esclar, jo estic per la independència de Catalunya i una república catalana. Ells defensen que tots els pobles d'Espanya i que ens ajuntem, però ell té molt clar, aquest que va parlar ahir, amb l'autodeterminació dels pobles per l'amnistia dels encausats i de tots els que estan a la presó, que han estat a la presó i tal, vull dir que això molt bé. No sé si m'hi he enrotllat massa, però us volia crear una mica d'interès en aquests temes perquè són interessants,
Aquest moviment, en realitat, és la República de l'Estat espanyol, Vale, no, perquè jo penso que això és una manera d'ofegar la República Catalana. Aquí s'hi apuntarà el Tardà, s'hi apuntarà aquests que diuen sí, els pobles d'Espanya. Sí, aviam, no, ja ho conec, només fer aquesta reflexió. Clar, si hi ha la bandera republicana espanyola, amb tot el respecte, però ens està, no sé, no em surt la paraula, ens està fent perdre força. Està? Bé, ja que ha sortit això, jo crec que ens equivoquem si no escoltem a tots, a tothom i sobretot a la gent que una mica els valors republicans ho tenen clar. Que estiguin d'acord o no amb la independència és una altra història, però que la república l'hem de fer, la república catalana, però també poden fer la república espanyola, i tots hem de pensar i hem d'interpretar les coses d'una manera molt més, diguem-ne, transversal. No crec que sigui aquest el motiu per no anar-hi. Tenim el David Fernández, tenim la Yolanda Fresnillo, vull dir, hi ha de tot. Molt bé. Voluntariat lingüístic. Lluís Pujolar ens ho exposa. Hola, bon dia, gent de la plaça. Soc en Lluís, soc membre de la Plataforma per la Llengua, i quan acabi aquesta breu intervenció, la Rosa Maria, companya, aixeca la maneta. Ella té uns tríptics que us repartirà. Mireu, com sabeu, la llengua catalana en aquests moments està en una situació d'emergència lingüística. L'emergència lingüística vol dir una cosa tan clara com que en aquests moments 2 de cada 3 parlants utilitzen el castellà en lloc del català. Aleshores estem en una situació en què els parlants habituals de la llengua podem revertir. Quines coses podem fer? Doncs jo us vinc a explicar 2 experiències personals que a mi han regit i que us encomano que les feu servir. Una experiència és ser voluntària lingüística. Això consisteix en tenir una persona que vol aprendre el català i tu un cop per setmana parles amb ella. Us explicaré les meves 3 darreres experiències perquè veieu fins on ens porten les coses. La tercera parella que vaig tenir era una noia immigrant de Rússia que va venir aquí i volia aprendre el català i amb ella vaig estar 2 anys cada setmana fent 1 hora de català. L'anterior parella que havia tingut era una noia de Galícia, una noia gallega que vivia a Galícia i durant el confinament ens vam passar un any fent una xerrada en català cada setmana. Ella volia aprendre el català des de Galícia. I en aquests moments estic fent de parella lingüística amb un noi de 20 anys, colombià, que viu a Antioquia, a Colòmbia, i ell vol aprendre el català. Per tant, aquesta és una actitud regida, personal i individual que cadascú de nosaltres podem fer. Això són coses, actituds personals nostres. L'altra qüestió que podem fer és que quan anem a un comerç, doncs, si ens trobem en una situació en què ens discriminen o no tenen documents en català, doncs els puguem reclamar. Jo us explicaré una experiència personal d'un comerç que tenim molt a prop d'aquí, a General Òptica, tant en parlo amb ell, doncs jo un dia vaig anar amb ells, porto audífons i vaig haver demanar un document d'acceptació del document. El vaig demanar si el tenien en català, em van dir que no, el tenien en castellà, el van anar a buscar, em van dir que no el tenien, que ho sentien molt i es van estar 3/4 d'hora esperant-se per fer el document en català i jo em vaig esperar allà perquè el fessin. Però va ser iniciativa seva. Per tant, demostrar que si ens queixem i reclamem no és en va, sinó que té resultats pràctics. Moltes gràcies i us encomano a seguir lluitant per la llengua. Gràcies, Lluís. No sé, és ja la 1, però ni que sigui una pinzellada, m'agradaria explicar una cosa. Diguem-ne una contradicció o una... Per mi és una contradicció. Ahir, al matí, convocat per Òmnium Cultural, que ha engegat una campanya que es diu Tàndem, on una mica es fa el que ha explicat el Lluís, que és fer això de les parelles lingüístiques.
lingüístiques i al mateix temps també es va fer una volta pel barri de Sant Roc de Badalona, on es va poder veure una realitat que de vegades no la tenim en compte i que crec que l'han de tenir molt en compte. Un barri que es va crear al 62, quan les inundacions que van haver-hi a Catalunya, que van deixar tanta gent sense llar, i que es va crear per donar aixopluc a la gent aquesta, que es va quedar així. Més endavant també van arribar la gent que estava al Somorrostro, a les barraques que hi havia a la platja i a Montjuïc, a les barraques de Montjuïc, que el règim franquista les volia treure immediatament perquè havia de venir la sexta flota nord-americana i calia que no es veiés aquesta realitat social, que és exactament el que passava amb la misèria que va haver-hi després de la guerra i de la manera d'actuar dels franquistes. Tota aquesta gent va ser recollida allà al barri i, esclar, allà hi havia problemes de tot tipus, problemes d'incomunicació, problemes a vegades violència i discussions, que tot això s'ha anat a poc arreglant, perquè la gent quan conviu i quan està temps conjuntament, la cosa aquesta de la convivència es va arreglant més o menys. Sobretot si al barri hi ha gent que s'organitza i que té en compte tot això, a part d'arreglar, intentar arreglar les coses materials del barri, també la unió entre la gent. En aquest sentit, en aquest sentit vam tenir la sort de rebre a l'Ateneu, o sigui, la Fundació Ateneu Sant Roc, que és un grup de gent, una entitat que s'ha organitzat des dels anys 2000 i que a poc ha anat creant maneres de col·laborar tant amb les qüestions culturals com amb la qüestió del barri, de l'organització urbanística per reclamar a l'Ajuntament que arregli coses que cada vegada estan més degradades perquè no hi ha manteniment, i també l'ajuda alimentària i altres tipus de solidaritat que s'ha anat teixint perquè hi ha hagut aquesta gent que una mica ha impulsat la cosa. També hi ha una associació de veïns i també fa la seva feina. Clar, ens va donar una volta pel barri, vam veure com estava degradat, vam veure també i ens van explicar el problema de la droga, que ara una mica està més apaivagat, però que a partir dels anys 2000 va ser molt greu allà, perquè es veu que era un centre de distribució important, on hi havia els camells i anaven els joves de tota Barcelona a buscar droga i es concentraven allà amb la manera com es feia, no? Vull dir, a vegades es compartien xeringues amb tot el problema que hi havia, i aquesta gent, hi ha una entitat dintre de l'Ateneu que el que es tracta és d'intentar que això no passi, ara, que també està passant, o sigui, donar informació de com es pot fer per sortir-se'n, i a més, recollir les xeringues que es llancen per allà, perquè ens van dir que en un any havien recollit 18.000 xeringues a la zona, diguem-ne, que pot haver-hi, jo què sé, 500 metres. També vam tenir la visita, o vam estar nosaltres, un representant dels pakistanis del barri i un altre del poble gitano, que està vivint en forces habitatges i en botigues, els pakistanis sobretot. Ens va explicar el pakistaní una cosa que ja podem saber, però que hem de tindre en compte. Aquesta gent els veiem molt, estan en moltes botigues, porten bastants taxis de Barcelona i treballen molt a la construcció. Es foten un tip de treballar tots plegats. I tenen molt clar que el que necessiten és, més que anar a sou, tenen una cosa segura, però en aquest moments precària, és establir-se pel seu compte. O sigui, tenir aquests petits negocis per poder subsistir. Són autònoms, quasi bé tots,
i bueno, tenen aquesta manera de viure i a més s'integren, en aquest cas concret de Sant Roc, s'integren molt a la vida del barri i lluiten amb la resta de persones. Bé, es va parlar també d'una escola que hi ha allà, que és religiosa, però que és concertada, però que resulta que és com si fos pública perquè no cobren a la gent que va a estudiar perquè no pot pagar. Llavors tenen una gran funció social allà perquè és l'única escola que tenen al barri. I, en fi, això us ho volia explicar perquè després a la tarda, doncs aquí a Sabadell, jo personalment vaig anar a sentir el Turull, volia anar als debats però no podia estar als dos puestos alhora. I bé, volia donar una pinzellada de coses que han passat aquí políticament. Us volia recordar que fa 2 divendres va estar el Joaquim Forn, el vam trobar molt animat, molt proper, i per tant ens va donar una sensació de que calia tirar endavant i no hem de cedir amb el treball de guanyar la independència i assolir la república. El dimecres va venir l'Oriol Junqueras i l'Oriol Junqueras ens va explicar sobretot la seva vida a la presó i de com la relació amb els presos no polítics havia estat molt bona pel seu cas, perquè com sabeu és un gran pedagog, això sí, que explica les coses molt bé, i ha sigut mestre i ha treballat dintre la universitat com a ensenyant, i llavors allà el que feia era, diguem-ne, fer mans i mànigues per poder donar classes, moltes vegades en contra del reglament, perquè al reglament li deien que no podia estudiar filosofia perquè tirava la gent a pensar, i no podien estudiar matemàtiques perquè això podia servir per fer mal. O sigui, unes coses tan absurdes. Què van fer? Doncs les van organitzar i, en fi, van explicar com, però no cal. O sigui, van fer classes clandestines a tota la gent. O sigui, va ser les dues coses d'allò. I allí teníem en Turull, no? En Turull jo diria que hi ha 2 idees interessants del que va dir. Una és que no cal recular, no hem de recular ni un pam, que el que cal és no aquesta unitat que diem, sinó una compactació de la gent, o sigui, intentar que tots els que anem amb la independència, tant sigui associacions civils com si són partits polítics, es compactin. Compactin vol dir juntar-se un al costat de l'altre sense que ell és un i jo soc un altre, però anem junts cap allà. Això em va semblar interessant. I després la teoria del replà. La teoria del replà diu que quan un està en una situació que està pujant i baixant de l'escala, arriba un moment en què hi ha un replà. I llavors, si la gent que està pujant i baixant vol fer una cosa conjuntament, segurament un grup haurà de baixar un graó i l'altre l'haurà de pujar. De manera que quan estiguin al replà una mica puguin estar d'acord amb tot, encara que no sigui tot el que ells pensen. I a vegades, doncs, anant en contra de les seves conviccions, però tenint clar que des d'allà aquell replà es puja cap a la independència i és l'única manera de fer-ho. Em va semblar interessant. Però, clar, tot això està molt bé, no? Les coses dels polítics i això. Però jo, amb l'experiència que tenia al matí, sempre he trobat que quan es parla d'aquesta cosa de la nostra dèria independència, fa falta també explicar que aquesta independència serà per intentar solucionar millor els problemes que al matí havia vist jo a Sant Roc, no? I això crec que s'ha de dir cada vegada, perquè ja sabeu, no? Hi ha gent que diu menys independència, més problemes de la gent. Home, sisplau, és precisament per això que la volem, la independència, no? Però no podem esperar a tenir la República Catalana perquè els valors republicans hi siguin. Nosaltres hem de començar ja. Hem de continuar ja treballant en aquest sentit, perquè després haurem de continuar, o és que amb la independència anirem a casa? No, haurem de continuar treballant amb tot. Volia fer aquesta reflexió. Moltes gràcies.